Jo ara passaré la paraula, començarà la ponència, al senyor Josep Francesc Valls. Dins la plataforma tecnològica que ha construït l'estructura turística, passa el 38%. Menys cares les marques, 17 passa 20. Cerco marques menys cares. Estem utilitzant pràcticament, no amb la mateixa proporció, doncs ja sabem on anem a buscar les fonts i si aquestes fonts estan contaminades. De la despesa per turista, aquest pic creen, tots es desfan al cap d'uns mesos. Valoración y promoción del turismo y del ocio deportivo de natura. Aquí con este soporte, muchas gracias. Económico de Francia con un valor de 11 millones. En turismo el transporte es el punto capital. Capital digo porque puede existir turismo sin hotelería, puede existir turismo sin restaurante, pero sin transporte no existiría, punto. El cliente tiene prisa hoy. Y si necesito un día para venir de mi casa al destino, cuando yo voy desde mi casa a China en 8 horas, no lo hago. Cuando llego al destino también, un máximo de 15 minutos de mi alojamiento al punto de atractivo. Si más, no lo hago. Facilitar el transporte es atraer más clientes. Sí, els clients que estem analitzant a Europa tenen, primer, la racionalitat amb la despesa. No volen gastar ni un duro, com dèiem abans, si no té un valor a canvi. Són molt més exigents, veuen molta tele, potser a vegades massa tele, però bueno, això no és una crítica a vosaltres. Tenen un coneixement rigorós perquè llegeixen molt d'internet, estan permanentment informats. Un altre aspecte és de que fracciona molt més els seus viatges. Abans, 2000, hi havia un comportament d'un gran viatge a l'any, normalment els alemans, els suecs, els francesos, doncs baixaven cap a la Mediterrània una vegada, 12, 10 dies, i després alguna petita estada. En aquests moments trobem a la majoria d'europeus viatjant entre 5 i 6 cops a l'any amb estades molt més curtes. Això significa que el creixement en els propers anys dels turistes es farà més en formats de city breaks, estades d'1 o 2 pernoctacions, o estades curtes de 3-4 pernoctacions. Això no vol dir que no segueixin fent una estada més llarga de 8-10 dies, però que la majoria de l'increment dels turistes ens vindrà en formats molt més curts. Això significa que hem de rementalitzar-nos de que l'oferta que volen en 2 dies o en 3 dies és una molt concreta, que és molt distinta que la que voldrien en 8-10 dies.